mateix que diem els entrens, contra el Barça. Ningú del club, guanyem o perdem avui, empatem, i és important, recordeu el que porteu a la samarreta. El projecte que vagi com vagi el partit, la tensió que creï l'àrbit, el que digui el pare de la grada. El Barcelona recibe el primer tanto, 1-2 en el 4 del tercer tiempo. Empata la Vila, 2-2 en este tercer tiempo. El Vila tutea al Barcelona. Será el final del encuentro, 2-3. La Vila tuteó al Fútbol Club Barcelona, no pudo ser.